Ara veig que, ostres, molt bé, la sala aquesta està absolutament plena, s'agraeix moltíssim. Jo vaig a colar un tema, si em permets, després em renyes, si vols. Però aprofitant que l'Oriol també ja l'ha tocat, jo penso que com que ha sortit 2 vegades, el Josep també l'ha dit, jo aprofito perquè, com que és la meva matèria, vull dir-la. A veure, sobre el delicte de desordres públics crec que hem de tenir molt clar el que està passant i hem de tenir molt clar el que hem de fer. I hem de vigilar molt perquè quan els advocats ens trobem amb una reforma penal que no hem estat els juristes el que l'hem demanada, ja tremolem. I aquesta no l'hem demanada. I per què no l'hem demanat? Perquè no calia. La veritat és que el delicte de sedició era un cadàver, estava mort de feia molts anys, que l'estat espanyol el va mantenir per utilitzar-lo. Però en realitat a Europa no s'utilitza. No s'utilitza per una raó òbvia. Quan les constitucions dels països més democràtics accepten el dret de manifestació i de protesta, automàticament la sedició cau, perquè la sedició és sense violència. Per tant, no té sentit que una persona que surt a manifestar-se pugui acabar sent un sediciós. I a Europa no l'aplicaven. Per tant, era mort i enterrat. Però hem de tenir en compte que el que tenim a l'altre costat és un trampós especialista i professional en la trampa que ven les coses amb un cinisme espectacular i que, a canvi d'un cadàver, ens canvia un delicte que no feia falta canviar-lo. Quan en realitat ningú li ha demanat de canviar això. Clar, d'això en diem negociació, però això no és una negociació. Això és, aprofitant que el Pisuerga passa per Valladolid, us connecto la situació amb un delicte de desordres públics que és una barbaritat. Perquè us explicaré, com a advocat, no ho faig com a catedràtic ni com a persona que com a jurista puc analitzar el delicte en si, perquè vist amb el paper, el paper ho accepta tot, ho aguanta tot. Però la realitat pràctica de l'advocat en exercici no té res a veure amb tot això. Què ens trobem nosaltres? Si nosaltres fem un exercici i el fem aquí mateix de memòria de tot el que hem anat fent fins ara, us donareu compte de què vol el redactat del nou article. És claríssim. És a dir, si tanquem els ulls i pensem en el cap de setmana anterior a l'1 d'octubre, que les famílies vam entrar a les escoles per protegir-les i per tenir-les a punt pel dia 1. Si pensem en el dia 1, si pensem en els talls de la Jonquera, si pensem en totes les coses que hem anat fent, l'aeroport de Barcelona, per exemple, i pensem tot això, i agafem el nou redactat dels desordres públics, és de calaix. Jo l'he portat, us ho dic perquè, suposo que ja us el sabeu, però jo cada vegada que el llegeixo i el repasso, perquè dic, mira, tinc una conferència i vaig a repassar-me el delicte aquest, la veritat és que és una barbaritat i l'ANC va fer molt bé de sortir al carrer a dir no hi estem d'acord, perquè el nostre problema no és que deroguin el delicte de sedició, és que hagués caigut igual. Aquest no era el tema. El tema és per què ara m'enxufeu un delicte que jo no l'he demanat i que aquest delicte, a més, està pensat claríssimament, i ara ho veureu, en relació a tot allò que els catalans vam fer del 2017 cap aquí. Però és clavadet i perfecte perquè no es torni a repetir. Llavors, ells diuen, poso ulleres perquè un dia té una edat i ja costa llegir les coses, però el delicte inclou que es delicte o serán castigados con la pena de prisión de 6 meses a 3 años los que actuando en grupo con el fin de atentar contra la paz pública, que és una definició molt perillosa, el de paz pública, és indeterminada, el que diem en dret té molt perill això, definir això. Ejecuten actos de violencia o intimidació. La O aquesta té molta trampa. La violència o intimidació vol dir que no cal ser violent, només que intimidis n'hi ha prou. Abans era violència, ara és violència o intimidació. Vol dir que si al Marchena se li acut pensar que nosaltres som un grup de gent que genera una intimidació ambiental, que li agrada molt aquest concepte, ja estem intimidant, ja estem cometent el delicte. Primera cosa. La segona, diu, obstaculizando les vies públiques. Què és el que hem fet els catalans quan hem volgut manifestar-nos a la Jonquera, per exemple, a l'aeroport, obstaculitzar les vies públiques? I diu aquí, invadiendo instalaciones o edificios. Per tant, ja hi tornem a ser. Sembla que ens l'han fet allò a l'uso, és perfecte.
I a més, el delicte fa una distinció entre edificis públics o privats. Les escoles que nosaltres vam utilitzar per l'1 d'octubre eren públiques o privades. La policia només va anar a les públiques, però les privades també hi eren. Això també forma part dels elements del delicte. És a dir, estem davant d'un delicte que s'ha treballat específicament perquè no puguem anar ni a l'aeroport, no puguem fer el 20 de setembre davant de la conselleria, no perquè és tallar una via pública, no puguem tallar una autopista, no puguem anar, etc. És a dir, i això ens ho venen amb una negociació meravellosa, que jo tinc ganes de conèixer els negociadors com ho fan, però què és? T'enterro un cadàver, però m'acceptes aquest delicte. I aquest delicte és un delicte que està pensat perquè els catalans no fem res. Què hem de fer nosaltres? Seguint una mica amb la primera pregunta, i acabo perquè si no et trencaré la dinàmica de la conferència. No fer-ne cas. No fer-ne cas. I hem de ser valents, perquè la millor manera de desactivar els ciutadans és fer-los creure que tots els que sortim a manifestar-nos acabarem a la presó. No és el cas. El que ens passarà, i el que els advocats ens passa, i que el Josep també ho ha viscut, i que és així, és que mentre tu estàs acusat d'un delicte, des del primer dia fins a l'últim, segurament no dorms igual, no menges igual, la teva vida canvia. I tu has d'esperar a arribar el dia que t'absolen, no t'acaben imposant una multa, la pagues i te'n vas a casa. Et queden els antecedents. Però l'angoixa que has passat, la pena de banquillo, que li diuen, això no t'ho treu ningú. Ells saben que fent això ja en tenen prou. Per tant, què volen fer? Volen animar-nos a que anem a tallar autopistes, volen que anem a fer coses, aplicant-nos a aquesta meravellosa reforma, i llavors acabarem tots els advocats anant a assistir a centenars de persones a comissaria que mai a la vida entraran a la presó, però en tindran prou en haver passat 2 anys d'instrucció patint per culpa d'allò, que acabaran amb una multa o acabaran amb una pena inferior a 2 anys per no entrar. Ja està. Amb això l'estat espanyol desactiva a la població. Aquesta trampa, aquesta estratègia, aquest cinisme, no el podem comprar als ciutadans. No l'hem de comprar. I hem de ser reivindicatius. I a la plaça Sant Jaume estava plena, però la propera vegada que n'hi hagi una altra l'hem de doblar, perquè ens estan prenent un dret essencial i no ho podem acceptar. Hem de ser reivindicatius, hem de lluitar contra les coses, hem de ser actius. Deixem de mirar les coses des de, d'alguna manera, la televisió o la ràdio i sortim a dir les coses que no ens agraden. Allò que tots veu intuir quan us van passar la reforma era cert, ens estan enganyant. Ja està. Molt bé.